Hola, eh, jo us explicaré un conte d'Albert Sánchez Pinyol, d'aquest llibre que a mi m'agrada molt, que es diu 13 tristos tràngols. Sánchez Pinyol és un escriptor que va néixer l'any 65 a Barcelona. Va entrar de ple al món de la novel·la a través de La pell freda, i després va treure Pandora al Congo, que són dos llibres amb una magnífica construcció novel·lística i amb un joc molt hàbil de veritat, mentida. Són novel·les amb molta ficció, i a partir d'aquí ja va fer dues novel·les de Victus, que és novel·la històrica. I bueno, hi ha aquest llibret que es diu llibre, no és llibret, llibre, que es diu 13 tristos tràngols, que són 13 contes agredolços i molt surrealistes. A mi no m'agraden especialment els llibres de contes, però aquest, amb cada conte et quedes amb un ai. Tenen una mica de moralina, i jo us vull explicar un dels contes que es diu De petit, tot de gos, de gran, pota d'elefant. Quan vaig arribar a casa dels meus pares, la meitat del braç dret, des de la punta del dit fins al colze, ja s'havia convertit en una pota d'elefant. «Mama, mira!», vaig somicar. La meva mare va cridar al meu pare. Com que era al garatge, va venir en samarreta i netejant-se les mans amb un drap brut. Va voler saber des de quan em passava. També em va preguntar, i pel to s'endevinava que era una mitja acusació, per què no hi havia anat abans. Si dic que mig braç era una pota d'elefant, és que ho era. Imaginem una pell grisa i dura, esquerdada com aquella terra africana que fa 10 anys que no veu una gota de pluja. L'avantbraç sencer s'havia convertit en un cilindre de carn, per damunt del qual s'hi escampaven 4 pèls, no gaires, però llargs i negres. En lloc de dits, hi tenia 3 ungles en forma de mitja lluna, gruixudes i compactes com un vidre antibales. El sentit del tacte era mort. El que no es pot descriure en paraules és la meva angoixa. El meu pare va moure el cap i va fer un gest molt seu, que més o menys volia dir: «Ja t'ho vaig dir». I també: «Jo no puc fer-hi res». Em va preguntar: «Et fa mal?» «No, no és això». Casualment, la meva germana hi havia anat de visita. Va fixar-se en la pota i els seus ulls es va convertir en 2 llimones. Els meus pares, almenys, havien intentat conservar un vel de calma. Ella no. Jo no sabia que una cara humana pogués tenir tants músculs, fins que vaig veure la seva expressió d'horror. La meva mare no va poder aguantar-se el plor. Va aprofitar-ho per fugir i anar a fer trucades des del telèfon de la cuina. «On vas?», va cridar-li la meva germana, i també: «Que no ho veieu? És que no ho veieu?» Allò era molt típic de la meva germana. Sempre es queixava que els meus pares discutien i mai no feien res. Segons ella, discutien per no haver de fer res, però tot el que ella feia era criticar que els meus pares discutissin, i quan hi havia un problema de debò, tampoc no feia mai res. Va encendre un cigarret. Com que era una histèrica, fumava tot el dia. Estava molt bona, això sí. «Oh, nen!», va intentar consolar-me. «Tota la vida he odiat que em digui nen, encara que només sigui perquè li duc 5 anys». Vaig seure al sofà pensant que si li explicava com havia anat la cosa, potser em calmaria una mica. «Ha començat de bon matí», vaig dir. «Estava esmorzant ous ferrats quan he vist que la pell, començant pels dits, em canviava de textura i de color. M'he oblidat dels ous ferrats, esclar. Ha estat un procés molt lent, amb prou feines es notava si avançava o no. Era com intentar veure si una persona s'engreixa mentre menja. Però si agafava un regle i ho mesurava cada quart d'hora, llavors sí, podia veure que la conversió havia avançat uns quants mil·límetres. A quarts d'una, quan ha arribat al colze, la transformació s'ha aturat del tot i he vingut cap aquí. Tenia la boca seca, jo no sabia què més dir. Per sort, en aquell moment va entrar el marit de la meva germana. «Tranquils», va dir, «tothom tranquil, sobretot tu». M'ho deia fent alto amb la mà com un poli aturant cotxes. Em vaig admirar que hagués vingut tan de pressa i que la meva mare l'hagués trucat. Sí, d'això també. Però en el fons hi havia una explicació a la seva arribada fulgurant. El meu cunyat mai no s'havia sentit part de la família, més que res perquè el meu pare i la meva germana el boicotejaven per sistema. Quan l'home intentava ser útil o simpàtic, el meu pare mirava a banda i banda, deia «buf» i feia la salutació hitleriana.
Dic la salutació de Hitler i no la típica salutació nazi amb el braç recte i estès. El meu pare movia el braç com Hitler quan entrava en un saló, la mà alçada a l'orella i tirant-la cap enrere com una marieta i rebufava aquell buf cansat. La meva germana era pitjor. Li dedicava uns sarcasmes tan abominables que no sabia si parlava amb el seu marit o amb Fu Manchu. Fes el que fes, el pobre noi estava menys integrat a la família que la tortuga del jardí. Per què aguantava la dona el meu cunyat? Perquè estava molt bona i ell sempre anava més calent que la pixada d'un camell, suposo. Tranquils, va insistir. He dut 2 ampolles de cava. Són a la nevera i aviat es refredaran. La meva germana va fer la ganyota que sempre feia quan volia demostrar que estava immensament escandalitzada. Va estirar el coll cap endavant, com una oca, i va empetitir els ulls. Una altra cosa que feia quan volia deixar ben clara la seva indignació, i que jo odiava profundament, era vocalitzar les paraules síl·laba a síl·laba, remarcant-les com si les escopís. Què has dit que has dut? El meu cunyat, avergonyit, va excusar-se. Si poses les ampolles tocant les parets del congelador, es refreden més de pressa. Però tu has vist què passa aquí? Va cridar la meva germana assenyalant la meva pota. I dius que has dut 2 ampolles de cava? Dona, va intentar justificar-se el meu cunyat. M'ha semblat que si duia cava, almenys no semblaria un enterrament. A qui havien d'enterrar era a mi, esclar. Volia plorar, però no tenia prou valor. Per acabar-ho de rodonir, va arribar el tiet Ramon, un 1000 homes, un 7 ciències, l'última persona d'aquest món amb qui mai de la vida hauries de jugar al Trivial Pursuit. Sempre tenia el posat d'un president dels Estats Units que ha de decidir si bombardeja Cuba abans que els russos instal·lin míssils nuclears. Un dia li vaig fer patir una humiliació tremebunda. Érem a la sobretaula d'un dinar familiar i no sé com va sortir el tema del naixement de Jesucrist. Segons el tiet Ramon, Jesucrist havia nascut l'any 0. Jo li vaig dir que no, més que res perquè l'any 0 no existeix. En història hi ha l'any 1 i l'any -1, punt. Ens vam entossudir, ell que sí i jo que no, i al final es va demostrar que qui tenia raó era jo, naturalment. Mai em va perdonar aquella derrota pública. Fos com fos, els meus pares l'admiraven i no era estrany que la meva mare l'hagués trucat. Em va examinar la pota com un espert en pernils. A favor seu he de dir que fins aquell moment encara no me l'havia tocat ningú. Tothom es va congregar al voltant del meu braç, o del meu tiet, no ho sé. Pota d'elefant, sí, va dictaminar com si fos veterinari, i amb un xiuxiueig misteriós va afegir, o d'hipopòtam. Va ordenar a la meva mare que dugués un gerro de flors ple d'aigua calenta, ben calenta. Així s'estovarà, va dir. No deus voler que me l'amputi, noi? Vaig somicar. I per què només s'ha transformat mig braç? Va preguntar el meu pare com si jo no hi fos. Perquè si no, no podria fraccionar el colze, va dir el meu tiet, i a mi, fica el braç al gerro. No hi havia cap lògica entre la pregunta i la resposta, esclar, però ben mirat era un consol que la transformació em permetés moure el colze, i quan a un el consolen no li costa tant fer el que li manen. Tenia mig braç a dins del gerro d'aigua quan va entrar el meu cosí. Feia anys i panys que no el veia, però continuava amb aquell somriure d'anunci de pasta de dents. Tenia unes mandíbules de Superman, més quadrades que un tauler d'escacs. I era ros com una patata de bossa, idèntic als testimonis de Jehovà, que són tots idèntics. Només li faltava una Bíblia a la mà. Però no tenia idees religioses, bàsicament perquè el meu cosí no tenia idees. Ni una, ni mitja, ni un quart d'idea. Això el feia molt feliç i molt bona persona. Si algú li hagués dit que era un home frívol, no ho hauria entès, de la mateixa manera que el burgès de Molière no sabia que parlava en prosa. Quan érem joves i les nostres mares encara no s'havien discutit, estudiàvem medicina. S'asseia a esmorzar en uns graons que hi havia per sobre de la piscina, on tenien els cadàvers cosits i recosits, amb què feien pràctiques de dissecció. El meu cosí els llançava molles de pa com si fossin coloms. Era molt divertit sentir-li explicar. Deia que ell, personalment, estava convençut que si tirava les molles amb prou convicció, al final els morts obrien la boca i se les empassarien com peixos. Després va muntar una clínica on operava tetes i es va fer ric. Això m'ho va dir algú altre, no ho sabia per ell, perquè com que les nostres mares havien discutit, ja no ens havíem retrobat més en cap comunió, ni casament, ni res.
La veritat és que tots dos estaven molt contents de tornar-nos a veure. La seva forma d'afrontar el drama era fer-me un regal. «Mira què t'he dut», va dir. Era la barra d'un burro amb totes les dents i queixals. «Va molt bé per tocar ranxeres. Perquè soni li has de passejar un pal per les dents». «Com vols que toqui amb això?», vaig dir traient la pota del gerro. «Però si tu no ets músic», es va excusar, «serveix per adornar parets. Quedarà molt bonic, no et sembla? O és que no tens parets?» «Em pensava que havies vingut perquè eres metge», vaig amagar. «No, si jo només sé operar tetes. Del que et passa a tu no en tinc ni punyetera idea». La seva filla era una nena tan intel·ligent com tímida. Fins aquell moment s'havia amagat rere els pantalons del seu pare. Però quan va veure el meu avantbraç cilíndric va dir amb una cara de matí de reis: «Oh, tens un braç de gitano! Un braç com un braç de gitano, vull dir». «No», vaig oposar-me, «és una pota d'elefant». «O d'hipopòtam», va insistir el meu tiet, feliç de poder continuar exercint l'autoritat de metge, ja que el meu cosí havia abdicat de la seva. Em va manar: «Torna a ficar el braç al gerro». «Caminaràs com un elefant», va dir la nena. «No vull caminar com un elefant», vaig protestar, «i ben mirat, només és mig braç d'elefant». La nena s'ho va rumiar i va concloure: «Podràs caminar com una vuitena part d'elefant». A la seva edat, la canalla no acostuma a dir vuitena part. Era una nena molt llesta i amb molt bon cor. Va treure els ulls de la pota i em va mirar a la cara. «Et fa mal?» «No», vaig dir. «Te'n recordes quan et vas trencar el bracet i te'l van enguixar? Doncs s'hi assembla una mica». «Ah». De cop i volta, la meva mare i la meva tieta van sortir plegades de la cuina. Jo no m'havia adonat que la meva tieta feia estona que hi era. Totes dues ploraven. La pota d'elefant havia estat un motiu prou poderós perquè es truquessin i la tieta acudís. L'endemà, la meva mare m'ho va explicar. Feia tants anys que no es parlaven que quan es van retrobar a la cuina van adonar-se que ja ni recordaven de per què s'havien discutit. La meva tieta era la Pera. Quan érem petits ens explicava el sistema per veure fantasmes. «Heu d'escoltar amb els ulls», ens deia, i es podia passar 1000 hores parlant dels espectres, que no eren bons ni dolents, de la mateixa manera que la gent en general no és bona ni dolenta. Jo no entenia com es podia escoltar amb els ulls, però quan ella t'ho explicava et quedaves bocabadat. Per això em va saber tant de greu que es barallessin per ella i pel meu cosí, i després de tants anys allà les tenien, plorant totes dues com bledes, agermanades altra vegada. La meva mare va servir gotets d'anís per a tothom mentre s'eixugava les llàgrimes. Quan la convulsió es va esvair una mica, la tieta va dirigir la seva atenció al meu braç. Fins aquell moment, el fet que ella i la meva mare tornessin a ser amigues havia eclipsat el meu drama. Va mirar-se la pota d'elefant amb cara de disgust i va fer servir el seu famós «I ara!». Aquí vull aclarir que la meva tieta tenia una manera de fer servir l'expressió «I ara?», que buidava de significat qualsevol cosa. Qualsevol. Si el president Roosevelt hagués dit «I ara?», de la tieta, l'atac a Pearl Harbor li hauria semblat una nimiesa, mai no hauria declarat la guerra al Japó i Hiroshima i Nagasaki encara estarien senceres. «I ara?», va dir, «per això tanta comèdia». Parlava com si la pota fos una cosa tan molesta com un carmel de cafè d'aquells que s'enganxen a les dents. «Tieta», vaig al·legar com si necessités justificar-me, «m'he quedat sense dits. I mira quin braç». «I vols dir que els dits no són sota la crosta de pell?», va dir el meu cosí. «Fes força», va dir la nena, «potser et sortiran». «Sí», va dir el meu pare. «Per què no? Prova-ho». Vaig treure el braç del gerro d'aigua i encara xop el vaig estendre sota una tovallola, damunt la taula. Vaig fer força, a dins del puny se sentien uns sorollets de sabata que trepitja vidres i sí, vaig notar com si una crosta invisible es trenqués. De cop i volta vaig sentir fred a la punta dels dits. «Han sortit!», va cridar el meu pare. «Els estàs movent! Han sortit! Els dits i la mà sencera!». Tenia els dits adormits i una mica freds, però eren els meus dits. La meva mare i la tieta van fer uns xisclets d'ensurt i d'alegria, com fan les dones quan van al futbol i la pilota està a punt d'entrar. Els homes, en canvi, reien i en una reacció que no vaig acabar d'entendre, aplaudien. El meu tiet era feliç perquè s'adjudicava el mèrit d'haver estovat la pota. La meva mare i la tieta perquè s'havien reconciliat. Fins i tot, la meva germana es va mirar el seu marit amb ullets tendres quan va proclamar: «Ja puc treure el xampany?».
Ara tindré un avantbraç de cada color, vaig amagar. Això, Rai, va dir el meu cosí, David Bowie té un ull de cada color. Això, però m'ha quedat un braç una mica més gruixut que l'altre, vaig insistir. I què? Va dir la nena, com els tenistes. El meu germà es va presentar mentre tothom bevia xampany. Potser per això no li van fer gaire cas. Em va veure i em va dur a l'habitació. Sort que et trobo, va dir. Em vull trepinyar una russa i no m'hi arriba. Volia demanar pasta als papis, però ja que hi ets serà millor que me la deixis tu. Per cert, què hi fa aquí tanta família? No em notes una mica diferent? El vaig interrompre. Fixa-t'hi bé. Em va semblar que no m'havia entès. Per donar-li alguna pista em vaig gratar la punta del nas amb la mà de la pota d'elefant. Em va mirar de cap a peus i em va dir: aquestes ulleres que dus són noves, oi que sí? I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Espero que us hagi agradat. Feliç Sant Jordi!